Nosaltres ara ens n'anem cap a la Ribera. A Catadau ens espera la nostra companya Sandra Calabuig. Vol mostrar-nos una concentració de cotxes DeLorean ben curiosa, així que connectem amb ella ràpidament. Sandra, bona vesprada. Caram, quina col·lecció, no? Bona vesprada, Joan. Màxima expectació així al poble perquè han arribat estos 10 DeLorean així davant de les escoles del poble de Catadau i, per tant, evidentment, és un cotxe ben curiós. Jo estic amb el portaveu del Club DeLorean d'Espanya perquè fan una trobada anual i este any ha tocat València perquè a banda de Catadau tenim més pobles que visitareu. Sí. Anem a fer una ruta per la província de València. De fet, este matí hem estat a Requena, a unes bodegues, degustant els vins de la zona. Després hem dinat al Port de València i hem fet una xicoteta ruta per tota la ciutat. El primer any de la quedada es va fer en Menorca, el segon any ha sigut a Arnedo, en La Rioja, i este any ha tocat a la ciutat i província de València. Yuri, acostem-nos als vehicles, als DeLoreans, que tenim així aquestes joies, fabricats en Irlanda per al mercat nord-americà. En quin any es van fabricar? Entre 1981 i 1982. La producció es limita a únicament 9.000 vehicles, dels quals 6.000, més o menys, continuen avui encara circulant per les carreteres de tot el món. I en esta trobada trobem DeLoreans de diferents parts, tant d'Espanya com d'altres països. Sí, a pesar de que som el DeLorean Club Espanya, tenim un membre que ve del sud de França, és Francis, que parla castellà i es troba molt còmode entre nosaltres, i a totes les quedades que fem ell es junta per a poder veure'ns, per a poder parlar de la història del cotxe, per a poder fer manteniment tècnic dels cotxes. Perquè, Yuri, este cotxe, evidentment, és un cotxe molt famós en el cinema, perquè, conta'ns, perquè Retorn al futur té molt a veure. Sí, per la trilogia de Regreso al futuro. És la pel·lícula gràcies a la qual, o la trilogia gràcies a la qual, este cotxe avui és un dels cotxes més reconeixibles de la història, no solament de l'automobilisme, sinó de la història del cinema. Jo, per exemple, quan el conduïs, que jo l'agafo una vegada per setmana, una vegada cada 2 setmanes, en els semàforos, a la carretera, la gent sempre es gira i inclús els més menuts, nanos de 5 anys, reconeixen el cotxe i diuen mira, la màquina del tiempo, reconeixen el cotxe. És un cotxe molt fàcil de reconèixer perquè és el cotxe més icònic de la història de l'automobilisme i del cinema. Sí, Joan, digues. Estem veient que està en perfecte estat. Té un mecanisme d'apertura i tancament de porta molt curiós, que també és el que l'identifica. Sí que m'agradaria si poguéreu articular alguna porta perquè és digne de veure. És molt cinematogràfic. Sí, així és. Estan comentant-me un poc les característiques que el fan un poc especial, per exemple, el tema de les portes. Portes d'ala de gaviota, és un dels pocs cotxes, de fet ara l'únic... Podríem tancar? Sí, podríem fer així i es tanca i ja queda la porta plegada. Es torna a obrir i la porta quina xulada, i es queda ahí. És molt reconeixible per la porta de la gaveta, per la carrosseria d'acer polit, és totalment d'acer, no està pintat, de fet no hi ha DeLoreans que quisieran de fabricar pintats, alguns propietaris l'han pintat, però un dels elements que fa únic aquest cotxe és que precisament no té pintura. Moltes gràcies, Yuri. I jo crec, companys, que podem veure'l millor per dins. Inclús jo tinc curiositat de conèixer la seva conducció de primera mà. Així que jo me'n vaig, ens n'anem a la següent connexió, o qui sap a quin any. Adeu! Allà se'n va Sandra Calabuig a la següent connexió en directe. Tenim un equip de redacció rodamons que van de cap a punta del nostre territori. Si estàvem a Catadau...